El grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya vol que Terrassa doni suport al referèndum que Arenys de Munt vol celebrar aquest cap de setmana. Per això ha fet arribar a la resta de forces polítiques una proposta d'acord de Junta de Portaveus ja consensuada amb Convergència i Unió en defensa de la consulta. El text es basa en 3 reflexions. Esquerra dona el seu suport al referèndum perquè valora que una entitat de la societat civil es mobilitzi i convidi a la participació en un moment de desmotivació política. També perquè considera que la Constitució espanyola no és representativa de la totalitat de la població, sobretot pel que fa al dret a l'autodeterminació. Finalment, els republicans defensen el procés de construcció d'un projecte de país per la independència que engresqui la ciutadania. Pensem que tots els partits de tradició democràtica haurien d'estar a favor de que es plantegi des de la societat civil una participació en un referèndum. Pensem que les urnes i que la democràcia no ha de fer por a ningú. La proposta d'acord de Junta de Portaveus demana donar suport a la convocatòria de referèndum del moviment arenyenc per l'autodeterminació i que es faciliti la seva celebració.